200 metros, Mario Toscano, asimismo ganador del lanzamiento de disco, Diana María Pinero, primera clasificada en el salto de la zona de podio para la entrega de los premios correspondientes. Teniendo el primer bolín, se vuelve. Anchar Mollera va a curar la sobra, se dona posición. Y Goyar Amacán Grup, Taponte. Van passen per la línia de meta i restaran tres voltes pel final. Alanza, Marcos, Alain, gran carrera, los 3.000 metros obstáculos, la millor aquesta sense poder a la pista. Àngel Morera, que salta, la guia, català i d'Espanya del Joret, 27.40 és el temps d'oficial, li pot valdre. Anem a veure què demanem, què demanaven els senyors de la IAF, les Thunder, dos, tres mil metres obstacles, ho havíem comentat, i em demanaven així, com, ja ens ho provem. A l'altra banda, 8.32 i 8.23.10. Per tant, ha superat amb escreix, Mollera pot estar a Londres, depèn del comitè de la Federació Espanyola d'Atletisme, que aquesta nit, a mitja nit, a l'hora de la nostra part, sabrem la Federació Espanyola. Muchas gracias.